Sols voldria mencionar que la professora Eulàlia Lledó és, com sabeu, és filòloga experta en temes de gènere i a partir d'avui pot incloure en el seu currículum un nou reconeixement. Destacar també que és una de les autores de les guies de docència en perspectiva de gènere de la xarxa Vives que estem començant a difondre en les nostres titulacions, sobretot per l'estudiantat que tenim ací. I bé, que és un plaer comptar amb la seva presència i la seva participació com a ponent a la Universitat Jaume I, agraint-li que compartisca amb nosaltres una petita part de la seva especialitat, una molt petita part del seu coneixement. Us deixo amb la seva ponència que ben segur totes gaudirem. Moltes gràcies. Jo vaig començar a treballar amb la qüestió dels maltractaments a la premsa, més que als mitjans, no perquè jo hi tingués un interès especial, sinó perquè vaig tenir un encàrrec de l'Institut Andaluz de la Mujer i, en efecte, si la Montse Boix no diu res en contra, és, crec, un dels primers documents que va haver-hi sobre la qüestió. Per tant, el meu interès ve aquí, va ser una feina duríssima, revisar un any i un mes de notícies de maltractaments als principals diaris de l'Estat i alguns locals d'Andalusia i vaig decidir que mai més ho faria. En efecte, ho he fet altres vegades, he hagut de posar-ho al corrent i aleshores a mi se'm va acudir que ja que era la primera, podia, ni que fos molt ràpidament, i si cal m'aturo en algun lloc, situar-los una mica. És a dir, situar una sèrie de coses que a vegades oblidem quan parlem dels maltractaments i que jo crec que les hauríem de tenir presents. I aleshores, la primera cosa que hem de tenir present és que vivim en un món violent. Aquí tenim aparentment una notícia que no té res a veure, que és aquella notícia de la ministra Celaá dient que no ens amoïnéssim perquè les bombes eren de precisió i no s'equivocarien matant iemenites. No se sap d'on es pensa que són la gent morta, no? Però, aleshores, aquesta notícia no va ser sola. Aquesta notícia va venir acompanyada d'una altra notícia pel mateix temps, del ministre Borrell, que també deia que era un armament d'altíssima precisió guiat per làser que no produeix efectes col·laterals, diu ell, és a dir, víctimes mortals, en llenguatge normal, en valencià, i, per tant, que tenen una precisió extraordinària. A veure, jo no vull parlar de la intel·ligència d'aquestes dues persones perquè segur que ho són. La cosa tremenda és que vivim en un món que es puguin fer declaracions com aquesta. És a dir, que s'entengui que les bombes precises són la rapanotxa, és a dir, estan molt bé i que el problema en tot cas seria si no fossin prou potents i prou precises com per no fer això. I aleshores vivim en aquest món, i per tant val la pena saber-ho perquè partim de la base que les relacions de violència són unes relacions establertes en aquest món. Això serveixi com a exemple del que jo vull dir i passem a una altra manifestació d'aquesta violència que ja ens dona un altre fil, que és aquesta entrevista que li feien a un senyor i deia: tinc 55 anys, el 90% dels crims violents els cometen homes entre 15 i 35. Sí? Vaig néixer tal. La violència està en els nostres gens. I aleshores la pregunta és: qui són? Qui és aquest nostres? Qui són aquests nostres? Perquè si acabes de dir que el 80% dels crims violents els cometen, els perpetren homes d'entre 15 i 35 anys i els gens formen part de la humanitat sense distinció, de quina part de la humanitat estàs dient que els gens formen part de la nostra violència? En tot cas, aquí vull destacar dues coses. Una, que vivim a la violència, és a dir, que vivim en un món violent i que, per tant, les relacions de violència no estan vistes al marge que puguem anar a manifestacions pacifistes i declarar-nos com a pacifistes convençudes, que també és veritat, perquè al món hi ha contradiccions. Aquí hi ha una altra qüestió que ens interessarà avui, que és
no em faci passar la part pel tot. Allò que a les acadèmies en diem androcentrisme, és a dir, pensar amb els homes pensant-nos que estem parlant de tothom. No, si estem parlant dels homes, estem parlant dels homes. I per tant, aquí tenim, el que vull anar fent jo ara és com aquesta violència es canalitza d'una determinada manera. En certa manera, aquest text és una mica violent. És una mica violent perquè que no tinguin en compte fa que sigui més fàcil maltractar-te, com sabem molt bé. I aleshores, per situar unes quantes pinzellades, aquí tenim que de la paraula feminicidi no hi ha entrada al DIEC, al Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, ni als diccionaris valencians que jo he consultat, però tenim que feminicidi, malgrat l'enorme reluctància de l'acadèmia a introduir paraules noves, doncs ja hi és, ja la tenim definida com l'assassinat d'una dona per raó del seu sexe, que és brutal. Si tu llegeixes aquesta definició i comences a fer normes de la inversió, imaginem-nos què passaria si hi hagués una definició que digués assassinat d'un home per raó del seu sexe. Què voldria dir això? Qui afectaria? Com ens ho agafaríem? Aleshores, veiem que aquesta violència, que és present, és, diguem-ne, especialment cruel, especialment colpejadora amb les dones, contra les dones. I aleshores tenim que hi ha entrades de Viquipèdia, sabia que venia la Montserrat Boix i més forçat per tenir coses tècniques i ben. Els feminicidis de Ciudad Juárez o els feminicidis en Mèxic. Doncs en català no tenen entrades, en valencià no tenen entrades, però en castellà les tenen. Això vol dir que desgraciadament preferiríem no tenir entrada, preferiríem que aquestes 3 entrades que hem vist no hi fossin. I, evidentment, tenim un article de fa poc, un article d'aquest any, que recordava que des de feia 25 anys es parlava de feminicidis a Ciutat Juárez, al nord de Mèxic, i fins i tot va haver-hi la coincidència que la primera dona que es considera que va morir assassinada, diguem-ne, sota aquesta, pel feminicidi, una dona que van matar pel fet de ser dona, el mateix dia, al cap de 25 anys, el 23 de gener, doncs del 93 va ser la primera, moria una altra, que a més, doncs, fixem-nos les edats, aquesta, diguem-ne, abans la vicedegana parlava de sexualització, com aquestes nenes són arrabassades, com les nenes són arrabassades de la infància, molt abans que els nens, i convertides en petites dones, normalment hipersexualitzades. Aleshores veiem com això configura, això és el rerefons de la violència. Vosaltres direu, bueno, això passa a Mèxic, que és un país molt violent. Demà em sembla que o aquesta tarda, les companyes mexicanes parlaran, em sembla que és demà al matí. Bé, serà interessant contrastar, I tu dius, bueno, això passa a altres llocs, això passa... Jo, per exemple, aquí teniu una notícia que, com també deia ella, aquesta cosa, ola de violència, otro asesinato, compte amb això de l'ola de violència, no són les onades del mar, les onades del mar estan bé i són positives i van al seu aire. No, les onades de violència no són naturals, no són fenòmens de l'altesa, són gent, normalment homes, que es dedica a matar. I aleshores aquí tenim l'assassinat d'una dona, l'assassinat, sí, l'execució, l'assassinat d'una dona a Iraq, era una kurda, perquè es va atipar que la violés el seu marit, amb el qual ja es va casar violada. I aleshores vaig recollir 4 dones, fixeu-vos, absolutament dispars, Tara Alfares, una Miss, una reina de la bellesa, Suat Alali, activista pels drets de les dones a Bassa, i Alassane,
cirurgiana plàstica, i Rafi Fial Yassiri, esteticista. Quina és el fil conductor, quin és el nucli que uneix aquestes 4 dones que són dones? Que són dones i que cada una a la seva manera va fer alguna cosa per, en un món que no és lliure, sentir-se lliure. I això és inadmissible. I aleshores veiem això. I podem continuar dient, bueno, això passa lluny, no? Fins que ens en recordem de la manada. I per no anar a la manada, ens n'anem, a Passo-Qui, aquesta és la dona, la kurda assassinada per la justícia, diguem-ne, i passo aquí, on dius, doncs això ja ens toca més de prop, són notícies del mes d'octubre, o sigui, del mes passat, i per un cantó tenim el Consell General del Poder Judicial, Déu hi faci més que el Consell Judicial, investiga un jutge que va dir mala bèstia i filla de puta una víctima de la violència masclista. Us recordeu el cas? Era una actriu. O és el mateix cas amb 2 notícies, d'acord? És a dir, això passa aquí, per tant, a vegades hi ha qüestions de grau, però aquesta violència és universal. I ara sí que tiraria enrere, si puc, veig, i aquí tenim una cosa que normalment hi passem de puntetes, i aquí tenim... Veig gent que fotografia la pantalla, em sembla molt bé, que la fotografiïn. Jo tinc la intenció de passar el PowerPoint, és a dir que, com vulgueu, però segurament serà més pràctic amb el PowerPoint, agafar les coses del PowerPoint. I aleshores aquí tenim 3 fets, per ordre cronològic, tenim el 6 de desembre de 1989, aquest home, que va entrar a la Universitat Politècnica de Montreal i va assassinar a 14 dones i en va ferir a 10 més i discriminava, és a dir, si era un home no el matava. Fixeu-vos que d'això o ens ho recorda algú o no ens en recordem. No, aquest senyor va fer això, és a dir, la violència contra les dones està naturalitzada, està acceptada. Està absolutament acceptada. Ja està. I aleshores, imagineu-vos, regla de la inversió, això al revés. O aquí tenim, el 23 de maig del 2014, ja cap aquí, un home que estava molt ofès perquè era verge, i aleshores, com que estava molt ofès i ho trobava que era un atemptat contra la seva persona, ser verge, doncs va també matar a 6 persones, que després ha estat agafat com a model per aquest moviment d'homes que es diu solters involuntaris, que consideren que les dones no se sotmeten als seus desitjos i no se sotmeten a la pràctica per deixar de ser verges i que això els justifica per assassinar i per sí. Aquest és del 23 d'abril, l'últim del 2018. Alex Minassian va dir que s'havien emmirallat amb Elliot Rodger, aquest home que va fer això. Els seus documents són uns documents absolutament esfereïdors en els quals expliquen que, per dir un detall no molt ofensiu, que les dones prefereixen fins i tot anar abans amb negres que amb ells. I veieu que això és possible, que això té cabuda en el nostre món. Per tant, aquí és on hem de... Ara, a partir d'aquí, jo crec que hem de veure per què es relata la violència com es relata. I, evidentment, amb certs canvis, aquest és un anunci que jo no he pogut acabar de datar mai, és un anunci, són 2 variants del mateix anunci, de la colònia Lucky. Que ho llegiu? Diu, no importa lo que ha pasado,
él és un hombre i usted lo ama, él merece Lucky, i per tant, encara que t'hagi punyegat, la dona de l'esquerra té l'ull morat, ho veieu? I fa aquest rictus de somriure que tantes vegades haureu vist quan algú explica un acudit sexista, per demostrar que té sentit de l'humor, encara que allò l'estigui debilitant i l'estigui... I, evidentment, el poso perquè això ara seria impossible. Aquesta justificació directa dels maltractaments seria impossible. Estem d'acord? És a dir, val. Però, encara que jo no soc d'imatges, que soc de premsa, bueno, això era un anunci de premsa, he agafat algunes imatges últimament perquè veiéssim coses que tenen a veure amb els maltractaments. Vaig agafar aquest senyor, també d'una notícia de fa poc, de fa relativament poc, que és un senyor que vivia sol en una illa, el Robinson Crusoe, desahuciado de su isla, etc. I em va cridar molt l'atenció que el subtítol, vivió solo y desnudo, com si fossin coordinacions possibles, viure... Però bueno, aquestes coses que té la premsa, no? I diu hasta que les autoritats bla, bla, bla. I, encara que no és blanc, fixin-se la delicadesa amb què li han tapat els genitals. Això passa amb els homes blancs, però amb els homes negres ja són més a prop de les dones, i de les bèsties i tal, i per tant ja no passa tant. I vaig pensar, mira, és un bon exemple de com es tracta dones i homes diferentment, no? Després vaig trobar aquesta notícia, aquesta era d'una cosa d'envenenaments, d'espies de Rússia, d'aquestes coses truculentes que fan, però vaig veure aquesta foto i vaig pensar, no és possible que jo estigui veient això. No sé si vostès veuen el mateix que jo, però això no és una dona, això és una altra cosa. Jo no he vist mai cap dona així, amb aquesta configuració, sí? I jo crec que és... Ho veuen, no? És a dir, sí? Com la sexualització, la hipersexualització... Vaig agafar aquesta que dius, bueno, és un quadre del 1976, que és aquell típic, és un famós quadre d'un autor valencià, de Juan Genovés, no? O Joan Genovés, no sé com se li hauria de dir. Un artista encara viu, vaja, és de l'any 1930. I quan la transició va fer aquest. Contin les dones que hi ha en aquest quadre. Contin les dones que hi ha. Se'n recorden dels genes, nuestros genes? I de quins genes parlava? Doncs aquí ho tenim. I aquesta foto l'he posada perquè hi ha gent al voltant del quadre. Mirin quantes dones hi ha mirant el quadre. Que si tu mires molt de prop potser n'hi ha una. Sí? Això és l'androcentrisme, sí? I aleshores això ho veiem... Dius, no, és que això és un quadre del 76, Del 76 és aquella cançó que va compondre un conjunt que es deia Harcha, se'n recorden? Es deia Libertad sin ira. Se'n recorden el que deia aquella... No, vosaltres no, no us en recordeu, no us en recordeu. És una cançó que va ser emblemàtica i que fins i tot moltes dones cantaven molt contentes, no?, perquè era una cançó, Libertad sin ira, que apel·lava a la llibertat i deia una cosa així, per exemple, gente que solo desea su pan, su hembra y la fiesta en paz. D'aquí parlava aquesta cançó, d'aquí parlava els gens. Això és l'any 76, però és que el mes passat, per il·lustrar un article al diari, em vaig trobar això, on hi ha 3 homes, un formal, un que per la vestimenta sembla jove, en fi, hi ha 3 tipus d'home i de dones n'hi ha una. Per què? Perquè n'hi hauria d'haver més si totes les dones són iguals. Dius, això ja és actual. I aleshores a mi se m'ha acudit fer aquesta petita llista que és absolutament ampliable. Pensin en els barrufets, pensin en els llibres del Tintín, pensin en aquelles tertúlies radiotelevisives o de ràdio en les quals hi ha com a mostra una dona, amb la qual cosa la dona mai pot interactuar amb altres dones, sinó ser mirall dels homes que estan en aquesta tertúlia. És un clàssic que en una tertúlia hi hagi una dona,
pensin en les pel·lícules, la que vulguin, els westerns, o si han vist aquesta pel·lícula que es diu Campeones, sí? Que és una pel·lícula actual, i bé, hi ha una única protagonista, no? I els anuncis o les sèries em va decebre, em va apenar veure que fins i tot Stranger Things, que té tanta requesta, doncs té 4 protagonistes masculins i una única protagonista. És a dir, que això ho veiem i això ens dona el rerefons d'on estem, de com es consideren les dones. Si continuen considerant així, és lògic que siguis una persona atacable, violentable. I aleshores voldria explicar que és molt fàcil no fer això, i ho explicaré amb dos acudits. Són del Roto, que són tan gràfics. Un que diu: «Lo mío és de la batalla de l'Ebro, doctora». Amb aquest doctora, sí, ha donat... fa pensar que hi ha metgesses, fa pensar que hi ha doctores, sí? Allò de la part pel tot, doncs no cal. És a dir, és així de simple, és un petit toc d'atenció. O aquest, no? On és ella que diu: «Creo que estas grandes fortunas y nuestros infortunios están relacionados», no? En lloc de ser l'inrevés, ell, mirall, o ella, resposta del que diu ell. No sé si veuen la meva intenció al situar-los això, la veuen perfecte, tiro endavant, i em van dir... Bueno, parla de llengua, sí, és interessant també parlar de llengua, situa la qüestió, parla de llengua, a mi m'agradaria molt ràpidament, perquè el que ens passa a les notícies de maltractaments és que, desgraciadament, és una notícia que no et sabria greu que desapareguessin les dones en el llenguatge, però no desapareixen perquè sí que hi són, perquè sí que hi pensen, perquè sí que són les valorades, les que es tenen en compte en la notícia. No sempre ben valorades i no sempre ben tingudes en compte. I, per tant, apareixen. Perquè, per exemple, m'agradaria molt ràpidament veure que hi ha coses que són no de llengua, sinó de pur contingut. Vostès saben que un dels mecanismes que tenen els homes per fer mal a les dones és matar la descendència, és matar les criatures. Encerten de ple, encerten. És una cosa, és tremenda, és tremenda. I amb una notícia, amb un article sobre aquesta qüestió, deia: «El Ricardo ha matado a las niñas y se ha tirado, dice un vecino llorando en televisión». Després Montserrat Boix ens explicarà què vol dir preguntar a un veí que no té ni idea de res, que simplement és veí, cosa que, d'altra banda, passa amb notícies d'altres ordres. Otro, un amigo del asesino vuelve con lo del padre estupendo. Era un padre estupendo. Lo que passa... Aquí estem, aquí és el punt. Pel que fa a les notícies, aquí és el punt. Lo que passa, aquí és el punt. És a dir, quan hi ha una notícia d'un atracament, diu, va fer un atracament, i ningú diu, lo que passa és que tenia hambre. No? Potser, segurament tenia hambre. No? Lo que passa és que... No. És a dir, en el moment en què hi ha un por què o un lo que passa, és que, després ja ho podrem discutir, és que no s'està donant bé la notícia. Jo hi he donat les voltes que hi he pogut, ara intentaré explicar-ho, i crec que les notícies de maltractaments s'han de donar, han de tenir unes especificitats, com qualsevol altra notícia, però una que ens fa mal, la que potser ens fa mal, és aquesta. És perquè en el moment que hi ha aquesta justificació, que no es donen els altres crims, ja estem minimitzant, ja estem rebaixant aquesta notícia. Fixin-se que aquí no hi ha res de llengua. La llengua es limita a articular el pensament, el sentiment d'aquests dos homes. Sí, pensen això, ho diuen això. Sabem que la llengua ens permet dir el que volem amb una gran economia de mitjans i amb una gran precisió. En canvi, sí hi ha qüestions de llengua, pel que fa a la premsa, amb coses d'aquest ordre. He intentat fer-ho molt sintètic,
un titular que deia «Los malos tratos acaban en meros juicios por faltas». Aquí sí que és una qüestió de llengua, perquè si vostès treuen el meros, dirà «Los malos tratos acaban en juicios por faltas», veritat? I aquí hi ha una periodista o un periodista que no n'ha tingut prou i ha remarcat, fixin-se que fàcil, amb un adjectiu, que li sembla poc que això acabi en un judici de faltes. Li sembla poc. I aquí sí que veiem com la llengua pot arrodonir una notícia. S'entén la diferència entre el cas d'abans i el d'ara? Sí? I aquí en tenim un altre on tenim dos adverbis. Alta médica para la jienense a la que su exmarido golpeó, podria acabar aquí el titular brutalmente. Sí? Sí. Jo sóc partidària. Quan algú digui que la premsa és subjectiva i que ha de ser el màxim d'escèptica possible, és mentida, podrida, és a dir, no és així, i per tant, per otro lado, su exmarido únicamente, sí? Veiem? Doncs passo i parlo d'algun estereotip, estereotips clàssics que tenen a veure amb això que acabem de veure, i que, com aquell anunci de la colònia Lucky, que és una empresa afortunadament desapareguda, ja no seria possible, ara doncs tampoc serien... O encara el podem trobar, però ja ho trobaríem en molt menor grau. Per exemple, no s'ho llegeixin, bueno, facin el que vulguin, però vull dir que hi ha molta lletra, però que aquí el vermell és el carbassa, el que ens interessa, un asunto de celos, qüestió de faldes, un problema sentimental o personal, un crimen passional. Surt tot. Ho veuen, que surt tot? Surten tots els tòpics. Pensin que això va ser un senyor que va anar a casa seva, va agafar una bombona de butà, va manipular-la perquè es pogués explotar, se la va lligar al cos, va anar... O sigui que loco ataque de celos, un pronto, no, va ser una cosa absolutament pensada, absolutament que li va sortir malament, per sort, i no va morir ningú, ni ell, amb un autobús perquè volia matar la dona. I aleshores fixin-se que surt coses molt interessants, que ara ens n'oblidem. Tenim tendència, afortunadament, a ja no tenir en compte que funcionaven, que és un problema sentimental. No, això no és un problema sentimental, no, això és un problema polític. O personal, no. A més, des del feminisme ja fa temps que sabem que el personal és polític sempre i a l'inrevés. Per tant, no, per aquí no. Però vostès no recordaran, jo em sembla que tampoc ho recordo, perquè em sembla, potser sí que jo fa molts anys que això encara era vigent, però que hi havia una llei que tots el que eren delictes d'honra, és a dir, d'honestedat, per entendre'ns, si la dona retirava la denúncia no hi havia crim. És a dir, que era l'únic crim que això podia passar. Tu t'atracaven, tu no podies dir no, però és que jo el perdono. I per tant no cal que el jutgin, etc. Però en aquest tipus de crim sí. Què volia dir això? Que en realitat no era un crim, que era... Bé, doncs aquí tenen vostès tots els tòpics més... el conjunt de tòpics d'això. Notícies, fixin-se, que són notícies de quan jo vaig fer aquell treball, que va ser l'any 98, que va ser arran, els sonarà, de la mort, de l'assassinat d'Ana Orantes. Recorden aquella dona que va sortir a la televisió? Quan surts a la televisió existeixes més i el marit va veure que existia més i la va assassinar. Loco ataque de celos, por celos, a causa de los celos, el crimen tuvo un móvil pasional, passo, no... I aleshores poso una de les moltes que hagués pogut posar, poso aquesta. Mariola Cubells, que és una periodista, que en un article, Mujeres que marcaron, tuvimos el NOW, esta organización nacional yanqui, para la mujer en los 60 nació el concepto de género frente al de sexo. Se acabaron los crímenes pasionales que pasaron a ser crímenes sin más. Tenia una sèrie de notícies on això, des de crítiques literàries, aquello que antaño se llamaven crímenes pasionales. Això vol dir que això, afortunadament, està canviant
I encara ho podrem trobar, però menys. O, per exemple, un altre tòpic que emparenta amb aquell del Ricardo era muy buen tío, però no pudo soportar que ella le denunciara, que és parla l'exnòvia d'un assassí, l'assassí es deia Pekka Erik Auvinen, que va matar un estudiant finès de 18 anys, que va matar a 5 companys i a 3 docents a l'institut, i van decidir que la culpa era d'ella perquè l'havia deixat. I tu veient un tipus que mata a 5 companys i a 3 professors i professores, en fi, penses, doncs, sort que el va deixar, perquè aquesta era una morta segura, o sigui, era una assassinada. I aleshores resulta que la culpa era pobre noi, se'n recorden d'allò dels involuntaris, dels cèlibes involuntaris. Vostès veuen que hi ha unes relacions de poder, aquí hi ha unes relacions de disposada que les dones no tenim, afortunadament, no se'ns passa pel cap, però els homes sí, i evidentment aleshores això fa que... Doncs aquí tenim tòpics. Aquest tòpic existeix, encara existeix, però jo crec que es recula. I fixin-se que surt també l'altre gran tòpic, perdiera la cabeza, i culminara la matanza. I anem... Després aniré als detalls, si tinc temps, però aquesta vegada he pensat... Tu explica al començament i al final, per dir-ho d'alguna manera, i després, si tens temps, si et deixen, explica detalls, que algun segur que el vull explicar. Però espero que encara vaig bé de temps, i aleshores vaig recollir una sèrie de notícies que intentaven i aconseguien, diguem-ne, abandonar Perdió la cabeza, clar és que ella l'ha deixat, clar és que la passió, i organitzaven un altre discurs per explicar la notícia. I aquí tenim una notícia que el titular diu «No asumió la ruptura tras 9 años de novios». Fixem-nos que aquí hi ha un intent bo, aconseguit, de dir no és ella que el deixa, no, és ell que no ho suporta, no assumió. Molt bé, perfecte. Tenim, n'he agafat un de cada, una altra notícia, el presunto asesino de mujer se ahorca tras ser arrestado, el hombre que ayer se arrescó... Bueno, sí m'agradaria, ja que hi soc, tiro endarrere un moment a la notícia anterior per fer notar que esa misma madrugada Yolanda murió. Sembla que morin de mort natural, no. No, moren assassinades. Moren assassinades. I potser una fiscalia o la policia no ho pot dir-ho, però sí que ho pot dir la premsa, segurament, que no fila tan prim amb aquesta qüestió de si és un crim o... Doncs aquí tenim aquest detall que em semblava notori. Aquí, en lloc de no asumió d'abans, no havia assimilado. És a dir, fixem-nos que el que fan aquestes periodistes, o aquests periodistes, perquè hi ha alguna notícia anònima que no he sabut si era de dona o d'home, el que fan és, no és que ella l'hagi deixat, és que ell no accepta que l'hagi deixat. I jo crec que és un pas que ens allunya d'allò, i que és un pas que vol dir coses, que vol dir moltes coses. O, incapaç, aquesta ja parla en general, era un article, no era una notícia, era un article de fons, incapaces de aceptar, o sigui, assumir, assimilar, acceptar, sí? Aleshores ens hauríem de preguntar què està passant, què està passant amb els homes, què s'està fent amb les noies, què s'està fent també en els instituts i en les escoles, perquè les noies no surten així, i què estem fent amb els nois que surten tan malament. Estic parlant en general, aquí hi ha homes, però descomptat, naturalment, campana de Gauss, és a dir, no tots els homes assassinen, no totes les dones són pacifistes, hi ha dones violentes, però descomptat. Una cosa que he vist que ha desaparegut i que em va omplir de joia,
jo fa molt temps que no en veig cap, era una ironia, la ironia amb què es donaven les notícies de maltractaments a dones, les notícies d'assassinats a dones. Y aquí teníem una, por ejemplo. Las infidelidades amorosas de una mujer madrileña acaban en un intento de asesinato. Ja, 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 ja. Una madrileña de 31 años parece que tiene bastante éxito con los hombres. No ve tom aquest parece, no ve tom aquesta mena de comentari burlesc sobre el que està passant aquí. 20 amas de casas ninja. Aunque la mayoría de los participantes son amas de casa, el grupo de mujeres que pretende acabar con el mito del sexo débil también lo forman jóvenes universitarias y hasta una atrevida danesa que golpea con decisión de ninja a su compañera pese a que rondan los 60 años. M'imagino que la danesa té 60 anys, no la companyera. Fixem-nos una cosa, noies joves que sou aquí, universitàries, que es veu que si sou universitàries no podeu ser mestresses de casa. No us féssiu cap il·lusió. Sereu. Aquest xiclet de dir no. Aquí tenim un problema i és que la doble jornada laboral la podem vestir de moltes maneres, però aquí fem veure que si són joves universitàries, doncs, quan arriben a casa seva, es posen al sofà, s'estiren i els van donant les coses. Fixem-nos aquí que aquesta notícia, per mi, és metàfora de remes reps, no remes reps, és a dir, de jugar a perdre. No fas res, ets passiva, però la que se t'acudeixi fer alguna cosa per enfortir-te, aleshores se n'enfotran de tu. Se n'enriuran de tu. I aleshores aquestes dones que en un moment donat van dir, bueno, doncs va, aprenguem autodefensa, aprenguem autodefensa, són vistes, són explicades de la manera que són explicades, sí? Amb aquesta mena d'ironia. Una dona que havia agredit amb una prèvia maltractada, que havia, quan vaig fer la feina d'Ana Orantes, arran del cas d'Ana Orantes, vaig trobar en un any i un mes 3 notícies de maltractaments de dones a homes. La proporció era aquesta. Totes 3, en aquest cas, eren dones prèviament agredides. És a dir, no dic que sempre sigui així, és el que jo em vaig trobar. I, curiosament, l'Institut Andaluz de la Mujer, quan va sortir el llibre, ho va treure, va considerar que les dones maltractadores no havien, al meu entendre un error, no havien de sortir. Fixem-nos que, entre cometes, como quiera que l'actitud de la mujer no era demasiado pacífica. Home, com pots posar tu això així? No fa cap gràcia que una persona agafi una destral, no? És a dir, fins i tot quan les dones són violentes, doncs és una broma, no? És un catxondeig. Un altre detall hilarante, intentava matar el seu espòs, i el detall hilarante és l'excusa que va donar pel que estava fent. Vaja. I aquí anem a una cosa lligada amb moltes de les anteriors que he dit, que és, per mi, el pal de paller de moltes de les coses que passen als maltractaments i, com és evident, com és lògic, de moltes de les coses que ens passen a les dones en general. Perquè els maltractaments no són més que una exacerbació de com som tractades les dones normalment, d'acord? És a dir, hauríem de veure-ho inclòs en el contínuum de la violència. Sí? Això me'n vaig començar a donar llavors i per mi, jo ho explico humilment, per mi va tenir un valor incalculable perquè a mi em va fer trontollar tot. Jo portava ja moltes notícies de maltractaments estudiades i tot d'una, d'aquesta de la destral de Múrcia, em sembla que és Múrcia, no, Huelva, d'Agua Dulce, tot d'una hi havia això. Solo la rapidez de reflejos de Ignacio A.T. hizo que pudiera esquivar los embates de la mujer antes de huir de la vivienda. Un altre diari que explicava la mateixa notícia, gràcies a la rapidez de reflejos de l'hombre, i vaig pensar, què està passant? O sigui, he vist
notícies de maltractaments a dones, centenars n'havia vist ja. I mai havia vist una notícia que digués que una dona havia estat valenta, que una dona havia fet tal, que una dona havia fet qual, que una dona era ràpida de reflexos. Sí? És aquella qüestió d'abans, dels estereotips. És veure la dona, en aquest cas, com a víctima. Com a víctima. I, per tant, si és una víctima, és un cos inèria, encara que no estigui morta. I, per tant, no és activa. I, per tant, no fa res. I, per tant, pot fer coses heroiques, com jo havia llegit que havien fet, moltes coses heroiques, moltes de les dones de les quals parlaven les notícies, però no se'ls valorava. No és que no les haguessin fet, és que no es veia que les haguessin fet. O si es veia que les haguessin fet, no es valorava que les haguessin fet. I aquí tenim l'activitat-passivitat, sí? Que és aquesta, per exemple, la reluctància a presentar les dones per la seva professió, sí? Per exemple, no? En situacions fora de les de maltractes. Bé, i aleshores porto alguna notícia. Piden 7 años de cárcel por apuñalar a su excompañera, bla, bla, bla. El escrito de acusación del fiscal diu el 29 de marzo del 2003 al carrer Playa de Marbella, donde se inició una discusión entre el acusado y el hijo de su compañera sentimental, la víctima, que es la mare d'aquesta criatura, se interpuso entre ambos y entonces el acusado sacó una navaja y apuñaló a su excompañera. En lloc de desmaiar-se, en lloc de posar-se a plorar, en lloc de posar-se, és una dona que va salvar el seu fill. Ni rapidez de reflejos, ni valentia, ho veuen? Això, potser vostès ho veuen ràpidament, a mi em va costar molt de veure. Em va costar molt de veure que un dels quits era aquest. Un dels nusos, una de les càrregues de profunditat que dèiem als notícies de maltractaments eren aquestes. I en tenen les que vulguin. 3 detenidos por... Al parecer se presentó en el domicilio de la mujer golpeando las puertas, dando voces e insultando a SLR y a su madre. Fíxense, SLR y a su madre, no a fulana y fulana. ¿Sí? Que és una altra constant quan es parla de dones. Si bien en un descuido de la hora detenido, las mujeres pudieron avisar a la Guàrdia Civil. Gairebé sembla que avisi ell a la Guàrdia Civil. No, imaginen-se l'escena d'aquest energumen que acaba de sortir de la presó, que està amb una actitud absolutament violenta i vostès tenen la sang freda d'avisar a la Guàrdia Civil. No, ni rapidez de reflejos, ni habilitat, ni res de res. Ho veuen? Cada dona d'aquí ens trobem amb això cada dia. No perquè ens maltractin, no perquè ens matin, quan no se'ns té en compte. Quan jo, com a professora de literatura, les professores de literatura que hi hagi aquí, es veuen en la necessitat de dir que hi ha més escriptores que no les 3 que hi ha al manual. Sí? Per això jo avui he citat Isabel de Villena. Les que vulguin, Una altra que hi va intentar de violar la dona o l'exdona quan anava... En fi, sin conseguir-lo. És a dir, sembla que la dona no hagi fet res. Ho veuen? És gairebé caricaturesc. Sembla caricaturesc perquè jo ho estic explicant així seguit. Però això vostès ho veuen en dies diferents als diaris i és possible que, no perquè jo sigui més llesta, entenguin-me, sinó que a còpia de mirar notícies, quan veus coses així. I veus això, és a dir, quina és una característica bàsica de les dones, tòpica, contravinguda per la realitat, la passivitat. Passo aquí també, i aquí m'agradaria que vostès es fixessin en l'últim paràgraf d'aquesta diapositiva, que diu, també parla d'una noia que va avisar la policia, però que tampoc es considera gens meritós. I aleshores, por su lado, el aún presidente del Consejo Asesor del Observatorio contra la Violencia de Género de la Comunidad de Madrid, Jesús Neira, els sona, oi? Afirmó ayer al respecto de su condena por conducir ebrio, bueno, si no puedo tomarme un vino, no quiero vivir, Recorden que Jesús Neira va defensar una dona agredida
i Esperanza Aguirre li va regalar la presidència de l'Observatori de la Violència de Madrid. No tenia ni idea, però va anar així. I després va resultar ser un tipejo en fi, al marge que defensés a una dona, que això va ser molt lloable, no? Molt bé. Quan jo he dit Jesús Neira, tothom sabia qui era. Un hombre de 60 años mató en Gijón con una pistola a una mujer de 46 años que protegía a la expareja del homicida, a la cual él maltrataba. Tanto la víctima como su marido escondían a la expareja del agresor para evitar que le diera palizas. Todo indica que el hombre pretendía matar a su expareja, pero María Teresa Incógnito, como se llamaba la víctima, se cruzó fatídicamente en su camino. Vegin el fatídicamente, aquest llenguatge del caso. Fixin-se que aquesta dona va salvar una altra dona i fixin-se que vostès no tenien ni idea de qui és María Teresa Incógnito. Ni li van fer un monument, ni consta, segurament no consta com a víctima de violència. Ho veuen? L'activitat ha estat la mateixa, però la valoració d'aquesta activitat depèn no de l'activitat, sinó de si ets dona o ets home. Semblant als paraigües, que no depèn de si plou poc o si plou molt, que portis un paraigua gran o petit, sinó si ets dona o si ets home. És a dir, que les qüestions aquestes van no, diguem-ne, per on haurien d'anar, és a dir, conforme a la realitat, sinó conforme a un tòpic. D'aquests casos en tinc molts, jo crec que ara me'ls saltaré perquè si no me'ls he anat recollint perquè m'han interessat. Aquesta és una francesa que van segrestar i va ser capaç de telefonar ja ficada en el capó i apallissada per l'agressor i va ser capaç de trucar a la poli, però mai s'adjectiven aquests comportaments. És a dir, en tinc molts, els passo, altres àmbits, aquesta dona que va morir quan intentava convèncer el seu fill que no fes un atemptat suïcida, o tal com els agrada descriure-ho, no? Con lágrimas en los ojos, l'alcaldessa de Roses, i aquí fixem-nos on està aquesta notícia, que està a Sucesos, que és una altra, o a Tendències, que estrany que és que algú destaqui la valentia d'una dona. Aquí ja en tenim algun cas, la ministra equatoriana, María Fernanda Espinosa, que va destacar l'actitud valenta de la mare respecte a l'actuació quan van agredir a la seva filla. Bueno, a veure, perdonin, a veure, què volia explicar jo? Volia explicar una altra de les mostres, és un detall però em sembla que és interessant saber-ho, una altra de les mostres de com els mitjans o la premsa o la gent en general presenta les dones a vegades com mentiderament, com a inactives, com a passives, és la quantitat de notícies que jo em vaig trobar i que afortunadament van desapareixent, on en el titular, que és el que normalment la gent llegeix, o un tant per cent de gent llegeix molt més, diu detenido un hombre que pagó a 3 sicarios para matar a su mujer. I tu dius, mira, és que no es separen, és que no fan res perquè no els passi això. Alerta, encara no ho han fet. No crec que puguem jutjar una dona maltractada que deu estar està anant cap on ha d'anar i no som ningú nosaltres per dir t'havies d'haver separat ja o d'aquí 3 mesos o el que sigui. Però fixin-se que, a més, aquí parla de su mujer, quan en realitat aquesta dona era una dona activa, perquè en el gruix, en el cos de la notícia, ens assabentem que aquesta dona s'havia separat, havia tingut una actitud activa respecte a la seva relació. I aquí tenim una notícia que és molt actual, no té a veure amb els maltractaments, però a mi, quan vaig veure el subtítol vaig dir, ja està, Eulàlia, llegeix-t'ho perquè això val la pena. Iker Jiménez salva la vida a una niña que se estaba ahogando. Aquest tal Iker Jiménez és un
És un senyor que es dedica a coses televisiu, paranormals i de... I aleshores el subtítol deia: La pequeña volvió a respirar gracias a la maniobra efectuada por el presentador y su mujer Carmen Porter. I vaig dir, ja està, ha estat la dona, no falla. O sigui, vaig veure, mira, en tot cas que sabem qui és la dona, que no està mal, perquè normalment abans no ens ho haguessin dit, però en efecte, qui sabia com salvar la dona, com salvar la nena, era ella. I aleshores, fixin-se a dalt, pero Iker acaba de colgarse el título de héroe a sus espaldas. És un lloc estrany per colgar-se el título de héroe, y el popular presentador salvó la vida de una niña que se estaba ahogando en un centro comercial de Madrid ante la estupefacción, bla, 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 bla. Una vez terminó el incidente, algunas madres se acercaron al presentador y a su esposa para preguntarles cómo debían actuar en caso de que sus bebés también sufrieran una situación de ahogo similar. Ahí me di cuenta que nadie sabía cómo actuar. Mi mujer es la que en su día preguntó insistentemente al pediatra. De no haberlo hecho y comentado, los dos no habríamos sabido. Veuen l'atribució d'un saber, d'una... I vaig dir, bueno, és això. I ara, vostès intentin imaginar el sexe de l'escena que jo descriuré. Una persona adulta i acabo. Acabo, ara mateix. Dic això, una altra cosa i acabo. Una persona adulta que diu amb una criatura: oh, però t'estàs fent molt gran, t'estàs fent molt gran, i quan siguis gran tu em cuidaràs i em salvaràs. Diguin-me el sexe de la persona gran i el sexe de la criatura. O imaginen-se un pare dient-li això a una nena. Que no s'ho imaginen? Va per aquí la cosa aquesta. Simplement volia dir que aquesta activitat-passivitat té a veure, o té un dels exponents d'això, és l'absència de vida laboral de les assassinades per maltractes o de les maltractades. La vida laboral és, per definició, un tret d'activitat, i aleshores, mentre que ens podem assabentar dels oficis dels maltractadors, no ens assabentem dels oficis de les maltractades, cosa que tendeix a convertir un cop més la maltractada en un cos inert, sense atributs, unidimensional, i no com una persona multicairada que té interessos, que té tal, que té tal, i que té moltes coses. Aquí en tenen un que surt perquè l'agressor la van agredir a la feina i aleshores no han tingut més remei que fer constar on la va agredir. O aquest, on l'agressor també va anar a atacar amb àcid, o sigui, tampoc un pronto, a la seva ex, era conserge d'institut, en el lloc on treballava. I aleshores, com que ho fan al lloc on treballava, aleshores no hi ha més remei que fer constar això. I aquí també, diguem-ne, per negació, un bon dia em vaig adonar que formava part d'aquest, és un dels punts en què es sedimenta, s'incardina, és un dels nusos de la presentació activitat-inactivitat. I ho deixo aquí, d'acord? Moltes gràcies, Eulàlia. Gràcies.